són nois i noies vulnerables, a la recerca també d'una identitat i de futur. En aquest sentit, hem de llançar i llenço un missatge d'alerta sobre el consum de drogues. A la majoria dels supòsits, la violència contra els pares o les mares està relacionada amb conductes molt impulsives i algunes vegades amb problemes de salut mental que són agreujades pel consum abusiu de drogues i principalment com es detecta de marihuana.